A la botiga de la Magrana Vallesana hi havia satisfacció aquest divendres i és que han rebut una subvenció del Departament de Treball de la Generalitat valorada en 60.000 euros, que es destinaran a diferents projectes de l'entitat. A banda de la botiga pels socis, l'associació treballa per difondre els valors de l'agroecologia i del consum de proximitat i precisament aquí és on es destinaran els nous recursos. Vam presentar un projecte que li vam dir Engranar la Magrana, que és un concepte que nosaltres hem servit molt per la per el compromís de fer activitat social i també comercial, però bàsicament de difondre el consum ecològic, l'agroecologia, la sobirania alimentària, a la proximitat nostra, que és Granollers i comarca, doncs això, fer prendre consciència a la gent i llavors quan es fan socis nostres consumim aquí productes de qualitat, productes de proximitat, productes de temporada. Una part de la subvenció es destinarà, per exemple, a crear un catàleg digital dels productes de la botiga per mirar de crear més endavant una plataforma de venda online. També es faran campanyes de captació de socis i de difusió de la tasca de l'entitat. Una altra part es destinarà a implementar l'anomenada distribució ecològica dels productes amb l'entitat Granollers Pedala. També volem que la distribució ecològica se'n gaudeixi més gent i tenim també una part de subvenció per fer això, distribució ecològica en bicicleta de proximitat. Tenim també una partida que ens empenya a fer una millora de l'eficiència i del nivell comercial de la botiga a través de la formació dels nostres empleats i empoderament. L'entitat té altres projectes com el de la Mimosa, que amb l'ajut de l'Ajuntament de Granollers afavoreix una vintena de famílies vulnerables que així poden ser sòcies de la Magrana.